Avui tornem a fer una mica de càlcul i quina millor manera que fer-ho amb el d'una derivada. I per fer-ho, cal començar pel principi, que és recordant com es troba el pendent d'un triangle rectangle. Segons la geometria i trigonometria bàsica, el pendent m d'un triangle rectangle és la tangent de l'angle que no és el recte i que es calcula dividint la longitud del costat oposat a l'angle amb la longitud del costat contigu a l'angle del que volem trobar la tangent i a l'angle recte. En el cas del dibuix, el nostre pendent és el costat vertical y sobre el costat horitzontal x. I què té a veure el pendent d'un triangle rectangle amb una derivada? Doncs justament la derivada d'una funció qualsevol a un punt A és el pendent que té en aquell punt concret i es calcula trobant el pendent del triangle rectangle amb costat horitzontal que va del punt A a x quan x és molt proper a A, és a dir, quan x tendeix a A. Doncs anem a trobar els valors dels costats del triangle. La longitud del costat horitzontal és el tram de A a x i, per tant, el segment és x menys A. La longitud del costat vertical és el valor de la funció al punt x menys el valor de la funció al punt A i, per tant, f de x menys f de A. Llavors, seguint l'expressió anterior, el pendent d'aquest triangle és vertical sobre horitzontal, és a dir, f de x menys f de A sobre x menys A. Si aquest és el pendent del triangle, la derivada al punt A d'aquesta funció és aquesta expressió quan x tendeix a A. Per tant, el límit quan x tendeix a A de f de x menys f de A sobre x menys A. Havent trobat l'expressió general de la derivada, treballarem una de les derivades més famoses que apareixen a totes les taules de derivades. Demostrarem que la derivada de la funció f de x igual a x elevat a la n, que és una funció contínua i derivable als reals, és f' de x igual a n per x elevat a la n menys 1. Això significa que la derivada de la funció x elevat a la 5 s'obté baixant l'exponent com un 5 multiplicant i reduint la potència de x de 5 a 4, resultant 5 per x elevat a la 4. Un altre exemple seria derivar x al quadrat mitjos, que donaria x, ja que la derivada de x quadrat mitjos és el mig d'una derivada de x quadrat i, per tant, x. I com ho demostrem per tota funció de forma x elevat a la n? Doncs ho farem treballant l'expressió de la derivada que ja hem obtingut. Si comencem agafant el numerador de l'expressió f de x menys f de a, obtenim al numerador l'expressió x elevat a la n menys a elevat a la n. És interessant factoritzar aquesta expressió com x menys a multiplicant a un altre terme, que anomenarem p de x, ja que així x menys a del numerador es cancel·laria amb el x menys a del denominador, i aplicar el límit seria molt més senzill. Per veure si es pot assolir, només cal que estudiem primerament un polinomi particular p de x, format per la suma de tots els possibles productes de potències de x i de a, tals que la suma d'exponents és n menys 1. Així tindríem x elevat a la n menys 1 per a elevat a la 0, més x elevat a la n menys 2 per a la 1, més x elevat a la n menys 3 per a la 2, i així, augmentant una unitat les potències de a mesura que disminueixen les de x, fins a assolir l'últim terme x elevat a la 0 per a elevat a la n menys 1. Observant les potències, es pot veure fàcilment que aquest polinomi té n termes i que és el mateix si intercanviem x per a, però el verdader motiu d'estudi d'aquest polinomi el veurem clar si el multipliquem per x i per a. Quan el multipliquem per x, obtenim x elevat a la n més la resta de termes amb potències de a amb la potència de x un grau major, i d'altra banda, si el multipliquem per a, obtenim els mateixos termes que abans, excepte x elevat a la n, que en el seu lloc és a la n. Tenint en compte això, és fàcil veure que si a x vegades el polinomi p de x li restem a vegades p de x, que és equivalent a calcular x menys a per p de x, tots els termes es cancel·len menys x elevat a la n i a elevat a la n, i acabem obtenint x elevat a la n menys a elevat a la n. Per tant, veiem que amb aquest polinomi es compleix que x menys a p de x és x elevat a la n menys a elevat a la n, que és l'expressió inicial que volíem trobar. Doncs ara que sabem que x elevat a la n menys a elevat a la n es factoritza com x menys a que multiplica p de x, és immediat veure que la derivada serà el límit quan x tendeix a a de x elevat a la n menys a elevat a la n sobre x menys a, que equival al mateix límit quan x menys a per p de x sobre x menys a. Com que els termes x menys a es cancel·len, la derivada equival al límit quan x tendeix a a del polinomi p de x. I si apliquem el límit, tots els valors de x se'ns converteixen en a, de manera que cadascun dels n termes del polinomi passa a ser un producte de potències de a que resulta a elevat a la n menys 1.
Si tenim a elevat a la n menys 1 sumant n vegades, obtenim que l'expressió de la derivada al punt A és n vegades a elevat a la n menys 1. I com que la funció x elevat a la n és contínua i derivable per tot x, aquesta derivada és vàlida no només pel punt A, sinó per tots els valors de x. Així doncs, per tot x real, obtenim que la derivada de la funció f de x igual a x elevat a la n és f' de x igual a n vegades x elevat a la n menys 1, tal i com volíem demostrar. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!